Bon dia, amics i amigues de Televisió d'Almassora. Benvinguts a la roda de premsa amb la nostra alcaldessa, Merche Galí. Merche, molt bon dia. Hola, molt bon dia, José Luis. Avui és dia obligat, la primera pregunta, parlar de les festes. I les no festes antigues, que diuen alguns, però les festes ja. Tindrem festes? Sí, enguany anem a tindre festes. De fet, esta vespre ja començarem en el reparto del programa a partir de les 5 de la vesprada. Un programa que molt especial enguany perquè està tot sotmès a canvis. Per què? Pues perquè encetem les nostres festes en la normativa Covid que vam inaugurar l'anterior dia 27 de setembre i a partir del dia 9 pues mos canviaran les regles del joc i això portarà a que pot ser que alguna de les coses que ara hem programat la puguem canviar. No obstant, tot el que esperem que siguin canvis per a millor, aixina que, perquè pel que tenim entès i el que hem sentit al president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, pues, té la idea de que el dia 9 d'octubre els valencians puguem recuperar la nostra normalitat i per tant això afectaria la celebració de les nostres festes, que podrien ser pues, més obertes del que estem fent ara. Aixina que aquestes festes van a ser extraordinàries perquè són les primeres festes que celebrem després d'una pandèmia i això és una bona notícia. Extraordinàries per aquest motiu, però també extraordinàries perquè la normativa que tindrem que aplicar a les festes pues, mos canviarà i bueno, mos canviarà una vegada ja feta tota la programació. No obstant això, des de la Junta de Festes i la regidora, tots estem treballant perquè siguin unes festes que recordem tots en carinyo, com aquestes festes de recobrar la normalitat, no? Tots estem dient que tenim ganes de festes i crec que d'aixina és. Hi haurà coses diferents al que estem acostumbrats, perquè les tenim que adaptar a la normativa Covid, unes altres perquè, bueno, perquè ha sigut aixina a elecció, per exemple, pues aquestes festes d'octubre seran les primeres que celebrarem, jo crec que així ja ho hem contat, sense reina i dames, perquè ens vam reunir en elles ja fa temps, es van plantejar la possibilitat de canviar la presentació i fer-la per a les festes d'octubre de 2021 i que començara pues el seu cicle fester en octubre en lloc d'en maig, però per elecció de totes elles van decidir que preferien esperar-se un poquet més, que preferien gaudir d'un cicle fester igual que ho han fet les seues antecessores, que començarà en el mes de maig, en una presentació també en el mes de maig, si pot ser, sense mesures restrictives, que els permeta ballar, que els permeta convidar a tots els seus familiars, als seus amics, i en un espai ampli pues, com és la carpa que se munta en les festes de maig, i per tant pues, les trobarem molt a faltar perquè serà molt estrany pues, mira, este diumenge que tenim ja la processó de la Mare de Déu del Roser pues, serà molt estrany per a mi anar en aquesta fila i no portar al costat a la reina de les festes, però bueno, des d'ací pues, enviar-los una salutació a totes elles que només mos va donar temps a fer aquest ple de programació, però que estic ben segura que l'espera haurà valgut la pena, que prepararem unes festes de maig en les que puguen lluir-se com elles han desitjat i que, bueno, que les trobarem molt a faltar, segur. Merche, tu com a alcaldessa, igual que la nostra consellera de festes, Isladis Falcó, sempre heu dedicat una miqueta d'atenció i carinyo als majors, dedicant-los sempre uns dies i tot. Tenim el Dia del Major, tenim altres actes. Pues este any el Dia del Major és a més un dia molt especial perquè celebrem també el 20 aniversari de la nostra residència municipal. Aquesta residència que s'ha convertit en el llar de moltes persones majors d'Almassora, però també de tota la província de Castelló, perquè ha plegat gent de tota la província a esta residència. I ha volgut sempre ser una residència molt oberta al seu entorn, al seu barri. Per ella han passat pues, els xiquets de les escoles del voltant i de les de més lluny. Els iaios han anat, els xiquets i les xiquetes, al dia de l'arbre i sempre ens ha agradat que hi hagi
esa permeabilitat de la residència en el seu entorn, permeabilitat que durant tot aquest temps de pandèmia pues, ha sigut absolutament impossible i que encara ara ho és. Per tant, nosaltres teníem preparat pues, una commemoració dels 20 anys de la residència com de humana, que se sol dir, no? Pues en tota la pompa que se mereix un fet tan important, no? Que tinguem ja fa 20 anys aquesta residència, no pot ser perquè la residència encara segueix en moltes mesures restrictives i jo crec que toca en aquests 20 anys pues, celebrar això, celebrar que s'ha convertit en la casa de la gent, de molta gent major que han estat perfectament atesos allí, que té un gran personal, que des de l'Ajuntament hem intentat dotar-la dels màxims mitjans. No, ningú regidor, ningú grup polític escatima en recursos per a aquesta residència que tant va costar en els seus inicis poder-la ficar en funcionament, perquè va ser una fórmula novedosa que va buscar de gestió, que va buscar pues bueno, l'alcalde José Luis Agustí en el seu moment i Carmina Martín Navarro ho recorda en moltes ocasions, un dia ho estàvem comentant ella i jo, del que va costar trobar la fórmula de gestió idònia. Finalment se va optar per fer aquesta societat pública que està funcionant des d'aquell moment fins ara, aquests 20 anys, que ha sigut un exemple de bona gestió, que això ha portat a que també siga un lloc en el que els majors estan ben a gust i molt ben tratats i en totes les comoditats que al seu voltant i que, per exemple, mostra de la bona gestió que s'ha fet també ha sigut que durant aquesta pandèmia no hem sofrit ningú cas de Covid. Va ser la primera en què van rebre la primera dosis de la vacuna. Ja porten 3 dosis de vacunes tots els residents. I això pues, bueno, és algo que celebrar. No podrem fer-lo en l'alegria o en tots els actes que volíem fer, en la participació de grans i menuts per a seguir treballant en aquest esperit de que la residència siga pues, un poc un lloc d'encontre per a totes les persones de totes les edats, però bé, sí que anem a fer alguna xicoteta cosa. En aquest moment, en la residència de majors, avui, d'ací un ratet, anem a felicitar a l'Alma Sorina més major, que té ja pues, 106 anys la nostra Balbina. Anirem a felicitar-la en un acte ja que s'ha fet típic de les festes de la Mare de Déu del Roser, que és la felicitació a la persona més major d'Almassora. L'altra persona també més major pues, és una dona que viu en Pio 12 i no se troba massa bé i per tant pues, no podrem anar a fer-li el comboi com teníem pensat, però a Balbina sí. I bueno, anem allí a fer esta vesprada també un xicotet acte d'inauguració d'una escultura que ens ha donat Rafa Gallén, que està treballant pues, molt de la mà de la residència també i que han estat treballant en un projecte que a mi m'encanta, que se diu Ciutat Feliç, que fa poc van fer una exposició ací en l'espai Mercat en el que van veure totes aquestes casetes que estaven totes ordenades i que impressionava la quantitat de casetes que s'han fet en Almassora. Moltes d'elles s'han fet en la residència, en els instituts, han participat gent de tota Almassora i això un poquet és el que reflexa l'esperit de voler tindre pues, això, contacte directe a totes les generacions, que crec que és molt important i molt enriquidor per a tots. I anem a inaugurar aquesta escultura, no vull revelar com és, a la vespre ho sabrem, i part d'aquesta escultura se queda en la residència i això jo crec que també és una cosa molt simbòlic i molt bonic, no? Veure com anem a tindre-la en el parc José Mingol, tota l'escultura, però un xicotet trosset estarà dins de la residència perquè pareix que és allí on va néixer aquest projecte i que servisca també pues, d'homenatge d'aquest 20 aniversari de la residència i això serà pues, el
primera de les coses que anem a fer per a commemorar estos 20 anys, i ese dia del major, també anem a tindre activitats com anys enrere, ací en la plaça, activitats intergeneracionals, en gent gran que vinguin ací, pues això, a celebrar les canes, escolta, que sempre diuen que ets a la vellea, però no, simplement vol dir pues, que has acumulat vida suficient, no?, per a poder aplegar a aquest moment, i això sempre té que ser motiu de celebració. Dies que echaries en falta la companyia de la reina en els puestos, els majors també echaran en falta la visita de la reina i les dames. Pues sí, efectivament, i de tots, perquè no anem a poder entrar, sempre ens agradava pues, passar-nos per allí, saludar, mos fan cantar, mos fan tocar palmes, hi ha música, i enguany pues, bueno, encara hi ha moltes restriccions en les residències de majors. Reservem aquesta possibilitat de tindre un contacte a les seues famílies, que són del que més necessitats estan. Ells han de ser en aquest moment els protagonistes i els que aprofiten tots els moments per a poder-los tocar i besar i reencontrar. Per tant, pues, aquest espai tot per als seus familiars, i nosaltres pues, enguany els veurem des de lluny, però els tenim molt prop en el cor sempre. Mercè, no podem passar el dia sense comentar les obres del nostre poble. Sant Jaime, Sant Lluís està finalitzant, sí. I ara, a no ser menys, començarem algunes prontes. Com estan les del grup i les de la vila? Sí, pues, seguim treballant intensament ací, el que tu has dit, hi ha algunes que ja estan aplegant quasi al final, que són aquestes que tenim en el carrer Sant Jaume, ja hem passat al carrer Sant Lluís, en totes les molèsties que això suposa per al tràfic, però que jo crec que pagarà la pena pel bé que quedarà després tot aquest entorn. I seguim treballant de valent en les del grup B, ara en aquest moment, ja sabeu que vam fer l'enderrocament en el seu moment la conselleria, ja aquella zona ha quedat molt neta, però era el moment també de millorar l'entorn d'aquesta zona, sobretot les voreres de l'Avinguda València, que degut als arbres estaven també en moltes, molt males condicions, també tenien problemes pues, d'inundabilitat, i per tant pues, ara anem a cometre una millora també d'ahir, perquè ja que ens hem lliurat d'aquest edifici, que ja no està sobre l'horitzó d'Almassora, pues, també volem millorar tot aquest entorn. A més, un entorn que tenim que pensar que en breu pues, serà també l'entorn de tot un centre escolar, i això té que anar tot lligat de la mà, no? Intentar millorar pues, aquestes zones que han estat durant molt de temps, massa temps, oblidades, i no fa falta que jo ho diga, qualsevol que s'arrimi allí se donarà compte de les necessitats que estan d'anar fent intervencions en aquesta zona. I és la que anem a cometre ara en breu, anem a arreglar, a reordenar aquella vorera tan ampla, aquells arbres que en aquest moment estan ja fent saltar la vorera, i crec que serà una actuació pues, bueno, ben rebuda per els veïns d'allí, per a tots els que espere que puga estar enllestida per al dia de Tots Sants, i d'aquesta manera pues, que en el moment en què més gent se recibís en aquella zona pues, puguem veure el canvi en aquell lloc, que ja no serà llavant d'aquest edifici, sinó també de l'entorn. Acabarem ICES i emprendrem la del carrer Alqueries, davant. Estem també ja esperant acabar el procés de contratació de la pista ciclista, que serà una nova instal·lació esportiva que també anirà allí. Estan treballant intensament en el col·lapse de Santa Quitèria. Vam encomanar, vaig estar jo fa poc en una persona experta en muntar pulmons dins de ciutat, o sigui, zones de forats de baixes emissions, com se diu ara, i vam estar parlant del que seria també aquella zona. A part del solar, se convertirà en un pulmó per a la nostra ciutat, en un bosc d'arbres que faran que se puga respirar millor també, i que compense d'alguna manera la petjada de carboni que tots dissem. Un projecte molt innovador, serà pues, el primer jardí que tindrem pensat d'aquesta manera en la nostra localitat,
i anirà allí també i així anirem engestint tota la zona per a quan apleguen els xiquets a l'escola i, bueno, i per a tots els majors del barri que tenim allí també, pues, que puguen disfrutar pues, d'aquest nou entorn molt més amable, des de luego, que el solar que tenen ara, que en moltes ocasions pues, han fet molts projectes sobre ell, però mai ningú ha quallat i este ja està encetat. N'hi ha temes com el de les obres, que m'encanta treure totes les entrevistes, n'hi ha altres que esperem que els oblidem, com el del Covid, n'hi ha un tema que quizás sempre molt bé a aquestes fetges, que és el del pressupost de l'any que ve. Estem treballant ja en ell? Estem treballant en ell i Santiago Agustí ens porta a tots marcats de ben a prop, demanant a tots els departaments que enllestisquen els seus comptes. També estem reordenant totes les inversions de cara a 2021 i després una cosa 2022 i una cosa molt important també, que és les ordenances fiscals. Nosaltres sobre aquesta època sempre estem pendents de les ordenances fiscals, de quines modificacions necessiten per a que puguen encetar-se i ficar-se en vigor a principis en gener de 2022, ja a principis de l'any següent. I en aquestes ordenances anem a ficar el foco en la indústria, que pensem que en aquest moment va ser el motor de l'economia, el que té que tirar de tots nosaltres, i el problema més gran que tenen les indústries ara en aquest moment és el de l'energia. Tots estem sentint tots els dies, ens estan bombardejant lo alt que està el preu de la llum, a majoristes, lo alt que està i el preu del gas, i llum i gas són les fonts energètiques principals de la indústria que tenim en els nostres polígons, i per tant, des d'ací, des de l'Ajuntament, volem ficar també el nostre granet d'arena a ajudar a que aquesta situació pues, no siga tan dolenta com ho està sent en aquests moments, i que ajudi a les nostres empreses a seguir endavant. I tal com vam fer ja anteriorment en totes les persones físiques, que van ficar bonificacions en l'impost de béns immobles i bonificacions en l'impost de construcció per a ficar plaques solars i per a que puguen obtenir energia solar per a abastir les seues vivendes, ara anem a donar un pas més enllà i també està treballant Santiago Agustí en bonificacions a les indústries en l'IBI, en l'IAE. Anem a estudiar quina serà la fórmula més adient i que no pertoque massa, trastoque massa els comptes municipals, i per a que ells també puguen instal·lar aquesta energia renovable que els permeta d'alguna manera abaratir costos en la seva producció. Això és una de les mesures més importants que prendrem enguany a nivell fiscal, i s'ha rebaixa per a totes les indústries que ajuden a traure inversió al Masora i també a que se mantinguin pues, les importants indústries que tenim, que són molt dependents pues, del gas i de la llum. I això serà un dels canvis més importants. També estem estudiant altres modificacions, com per exemple la bonificació que tenim de vehicles elèctrics, establir una fórmula nova que no obligui a tots els anys els propietaris de vehicles elèctrics a estar venint a l'Ajuntament a demanar la bonificació, sinó que puguem d'alguna manera fer-los més fàcil. També una fórmula que portem així, i aquest canvi portarem a 2022 per a incentivar també aquesta transició a vehicles que contaminen menys i recolzar a totes aquelles persones pues, que se decidisquen a adquirir un vehicle elèctric, pues, que tinguin també aquesta bonificació fiscal per la nostra part. I això són coses que estem ja preparant, hem de tenir-les enllestides per al mes de novembre, té que estar ja fet per a que puguen entrar en vigor en gener. I per una altra banda, pues, tenim també ja la previsió de les inversions de l'any que ve. Hem anat veient quins projectes d'enguany no han pogut acabar, si se traslladaran a l'any que ve, algun projecte nou també, però aquests pressupostos de 2022 tenen que ser ja pràcticament els últims que portaran les últimes inversions de fondos FEDER,
perquè ja ens queda poquet, ens queda poquet de plaç per a poder justificar aquesta subvenció de 5 milions d'euros que hem rebut, i serà novament, i com li agrada a la meva jefa de premsa de dir, no, un pressupost històric, però és que aixina segur que serà, perquè va marcar també, serà el primer pressupost de les primeres festes quasi post-pandèmia, i el de 2022 pues, també serà aquest pressupost que té que portar a la reactivació després de tots aquests mesos tan, tan difícils. Entre els molts objectius que te vas marcar, n'hi ha dos, festes gratuïtes i per tot el poble, i no puja d'impostos. Per aquest pressupost seguiràs mantenint-lo? Sí, sí, efectivament. Això va ser, tu dius, una de les premisses en les que ens vam presentar. Vam dir que les festes populars volien dir que eren per a tots, independentment de la butxaca. Ningú se té que escurar la butxaca per a participar en les festes d'Almassora, perquè no hi ha ningú acte en el que hi hagi que pagar res. Tots els espectacles, tot el que fem ho assumís íntegrament l'Ajuntament, i també vam dir que no pujaríem impostos, i aixina ho hem fet. És més, no és que no n'hem pujat, sinó que alguns pues, els hem tingut que rebaixar. Ni siquiera hem fet actualitzacions de l'IPC, que suposaria pues, simplement que els impostos s'acomodaren a lo que puja l'IPC, i ni siquiera això ho hem fet. Això ha significat un treball extra per part de tots, perquè hem tingut que buscar noves fonts de finançament, i suposa un treball extra, però jo crec que un treball que paga la pena, perquè ha permès pues, això, mantindre la pressió fiscal a ratlla, no? Ja per una segona legislatura, pese a les advertències de l'interventor municipal, que se tira les mans al cap, això n'hi ha que fer alguna cosa, n'hi ha que arreglar-ho, no, no podem seguir prestant tots aquests serveis si no actualitzem almenys el preu dels impostos, però bueno, tots hem treballat dur per a buscar fons de finançament, i fins ara ho hem aconseguit. També és veritat que l'Ajuntament d'Almassora s'ha vist beneficiat de la major incorporació de fons que han vingut tant de la Generalitat, que va estrenar aquest fons de cooperació municipal tan important per a nosaltres, cosa que antes no s'havia percebut. Per tant, la Generalitat ha sigut un gran aliat i ens ha permès aplegar a complir la nostra paraula de no pujar els impostos. També la Diputació de Castelló, aquesta nova Diputació de Castelló, ens va permetre poder incorporar també fons de la Diputació extres que ens han ajudat a mantindre la nostra paraula. I la Unió Europea ha sigut fonamental també en aquests fons FEDER, que ja tots els almassorins crec que coneixen, perquè són els que ens permeten fer obres per tot arreu. Així que aquest treball coordinat de les administracions ens ha permet a plegar també a aquesta fita, i ara, per exemple, l'any que ve pues, incorporarem una nova partida en el pressupost, que és el cànon de l'aigua, 400.000 euros, que s'incorporaran, que els abona la concessionària del contracte de les aigües, que és Facsa, que pues bueno, en un treball que no va ser recolzat per nosaltres en el seu moment, quan se va fer aquest contracte, però el grup municipal socialista el van criticar, perquè en lloc de rebre's el cànon durant tots els anys, pues, l'anterior equip de govern va decidir que se cobrarien per anticipat els 7 primers anys. Això ha portat que hem estat tots aquests anys sense rebre aquest cànon, perquè se va cobrar tot de colp en, bueno, en fa dues legislatures ja, i algo que no ens pareixia just, ens pareixia que cada any tenia que cobrar-se el cànon, igual que cada any pues, paguem a la concessionària de l'aparcament. No va ser així, hem tingut que esperar fins a 2022 en poder tornar a recuperar aquests 400.000 euros del cànon de l'aigua, i aquest serà pues, el primer pressupost que l'incorporarem. Molts d'aquests diners aniran se revertiran en millores també en la xarxa d'aigua municipal. Ja hem parlat en ocasions amb l'enginyer, que és el responsable del contracte de l'aigua, per veure quines inversions podríem fer que revertiren en un millor servei d'aigua potable a tota la
a tota la població, i així que part d'aquest cànon pues, revertirà ahí i la resta pues, inversions molt necessàries per al nostre municipi i també en col·laborar a no tindre que pujar impostos també contribuirà pues, aquest cànon que es començarem a cobrar ara en 2022. Crec que parle en nom de tots els veïns del Masoral, expressat la nostra admiració perquè pressupostos històrics, portem anys en pressupostos històrics, en quantitat, obres històriques i no pujar d'impostos. Sí, això jo crec que per molt que s'empenyen, al final la realitat és la més cabuda de totes i només n'hi ha que agarrar pues, un rebut de contribució, poden agarrar-lo, remuntar-se a 2015, que és quan vam començar en el pacte primer que vam tindre en compromís i seguirà exactament igual que ara perquè no l'hem tocat, no l'hem tocat. I això que hem passat tot este temporada de Covid en què els ingressos de l'Ajuntament s'han vist molt disminuïts, per exemple els nostres hostalers poden tindre terrasses per les que no paguen res, les persones del mercat ambulant en aquests moments estan ficant els seus llocs de mercat pagant la meitat de lo que venien pagant, hem rebaixat preus o usuaris de la piscina, hem suspès el cobrament de quotes quan no hem donat servei perquè ens pareixia que era el més just, teníem que tindre-ho tancat, doncs hem tornat els diners per aquelles activitats que no hem pogut realitzar. Això ha suposat doncs, un esforç també de les arques municipals, mantindre serveis sense cobrar per ells és molt complicat, però pensàvem que era el moment, que era el moment de fer-ho, que tots els nostres veïns estaven passant per moments complicats, molts d'ells pues, estaven sotmesos a ERTEs, uns altres tenien els seus negocis tancats i era el moment de que tots ajudarem i així ho hem fet. I esperem poder recuperar-nos i per això jo també tinc ficada la mirada en els polígons industrials que antes mencionàvem i ajudar a tot el teixit empresarial perquè ells tenen que ser motor de l'economia, ells també van a ser una font de finançament municipal, ells també tenen que ser els que ens ajuden a no pujar els impostos als almassorins i almassorines i els que atraiguen a gent que vinga a instal·lar-se ací perquè van a treballar en les seues empreses i que contribuiran pues, a que les arques municipals pues, reben aquests nous ingressos que ens ajuden a més a no pujar els impostos a ningú. Dos recordatoris, aixina pels nostres veïns del poble, ràpids, vacunació, si ara es tanca el centre sanitari, és que no s'han vacunat per despiste o algo, se poden vacunar? Sí, agraeix molt que m'ho preguntes perquè n'hi ha que fer-hi ser recordatori, contra més gent vacunada ni siguem més protegits estem tots, el centre de vacunació ja s'ha tancat perquè ja estem tots els majors de 12 anys que hem vingut i que hem sigut citats vacunats. S'han donat uns dies més per a aquell que s'hagi despistat, però això no vol dir que ja no se pugui ningú ficar la vacuna. Aquells que se ho repensen poden anar al centre de salut, que els vacunaran exactament que els demés. I respecte al centre de salut, pues, també vull dir que ja han recobrat també les visites presencials, que combinen en algunes telefòniques, però la majoria ja són presencials, que som coneixedors de que tenen retard, perquè hem tingut els metges pues, en la seva activitat normal, que ja era molt intensa, els metges de primària, s'ha sumat pues, tot el que s'ha incorporat degut a la pandèmia, vacunes, PCRs, les seues feines s'han multiplicat, a més han tingut que estar també aplicant protocols Covid, igual que hem tingut que fer en l'Ajuntament i en totes les empreses, i per tant ha sigut molt més complicat. Tinguem paciència, la coordinadora està fent un esforç brutal per tal de donar el millor servei a tota la població, tinguem un poc de paciència, a poc ho aconseguiran i tots tenim que fer també l'esforç de comprendre que la sanitat, els serveis sanitaris que tenim ací pues no són aliens a tot el que ha passat, al contrari, han tingut que lluitar contra la pandèmia en primera persona, estaven vacunant en el centre de vacunació fins fa dos dies, fins esta setmana, així que tinguem tots la deguda
paciència i col·laborem amb ells també per a agilitzar la seva gestió, i estic ben segura que en poc pues, recobraran la normalitat ells també. Ara ja estan tots cada un en el seu centre, el qual també s'ajuda a funcionar millor, i a poc a poc aniran recuperant el ritme de cites conforme el tenien, i el treball pues, conforme el portaven en la nostra localitat, que pense que estan fent pues, un treball impecable que segurament podran recobrar a poc a poc. L'últim tema que me molesta el treure'l sempre, i me molesta que els veïns d'Almassora, alguns veïns siguin així, tema de limpiesa i tema de deixar voluminosos als carrers, venen les festes, una miqueta d'asseo. Que al final mantindre Almassora neta, com solem dir moltes voltes així, és feina de tots. Per més que fiquem treballadors al carrer, per més que fiquem contenidors, si no fem ús d'ells i no el fem a més correctament, pues de res servirà. Són molts els milions d'euros que invertís l'Ajuntament d'Almassora en neteja i en arreplegada de la basura, i això se té que notar. I només serà possible si tots som responsables, si quan anem per el carrer no tirem els papers al carrer, que hi ha gent que a mi em diu, és que Mercè, no hi ha moltes papereres, però sí que hi ha molts contenidors que també podem fer ús. No, és que ja paguem perquè ho facin. El que paguem no dona ni per limpiar el poble un dia. El que paguem cada almassorí no dona ni per a limpiar un dia. Així que jo crec que tenim que canviar de mentalitat, igual que dins de nostra casa intentem mantindre-la límpia, i el carrer també és nostra casa i tenim que estimar-lo i cuidar-lo, i això és una feina de tots. Entre tots hem sigut capaços de mantindre el ratllat del Covid en la nostra ciutat. Pues entre tots també tenim que ser capaços pues ara de disfrutar en unes festes en tranquil·litat i de tindre un poble limpio també en festes. I a més ara és hasta rentable, perquè acabem d'instal·lar en el mercat municipal una màquina que és forma part d'un projecte piloto que s'està portant a terme en diferents municipis, i nosaltres som un d'ells també. I ahir a l'entradeta per darrere del nostre mercat tenim una màquina que si van en les botelles o en les llandes se poden deixar ahir i ens donaran punts, després tindrem sortejos, algú li pot tocar una bicicleta o li poden tocar les diferents coses que hi ha ahir. Així que té hasta premi el fer les coses bé, que costa molt poc, la veritat, és un gest molt fàcil, i al final el benefici és absolut i per a tots, que ens ajuden, que tenim l'ecoparc obert tots els dies de la setmana, que venen a més un ecoparc mòbil que s'emporten també moltíssimes coses, que el tenim en diferents punts de la nostra ciutat per a que tots puguen tirar allò que no se tira en els contenidors de la basura. I els anima a tots a fer-se esforç, a canviar el xip, no? Com diuen per ara, a canviar el xip i a fer les coses bé, perquè ens lluirà a tots moltíssim més la nostra ciutat. Primer cap de setmana d'octubre, festes del Roser. Tenim alguna cosa per aquest cap de setmana? Pues este cap de setmana ja en setem, es fem aquest preparatori de festes, i avui mateixa, conforme havíem explicat al principi, anem a tindre la inauguració d'aquesta escultura donada a la ciutat per Rafa Gallén. Serà a les 6:30 en la residència de majors, bueno, en el parc José Mingol, entre la residència i l'ambulatori. Tots aquells que vulguin veure aquesta nova escultura, aquesta nova obra d'art en la nostra ciutat, pues poden arrimar-se allí a veure-ho. I després, a les 7:30, on vindrem ací, a l'Espai Mercat, que anem a inaugurar les exposicions de pintors locals. Serà una vesprada dedicada a l'art, i que és una exposició que han fet amb molt de carinyo els nostres artistes. Feia molt de temps que no teníem res a l'Espai Mercat, perquè havia estat tancat per mesures de Covid, així que reprenem també aquesta activitat.
i el dissabte tindrem també activitats per a persones majors, celebrant aquest dia del major, ací a la plaça Pere Cornell, a les 11 del matí. Tots els que majors que vulguin vindre en els seus nets, pues poden vindre a disfrutar d'aquestes activitats que tindrem. Per la vesprà, a les 7:30, concert de la banda en un entorn que jo crec que va ser preciós, que serà en la plaça Major. Anem allí a recrear-nos en la música de la nostra banda. I als més joves, als de totes les edats, a les 11:30, tindrem ací en la plaça pues un tributo al Canto del Loco, per a tots aquells que tinguin ganes de sentir música, no de ballar encara, perquè té que ser assentats en cadira, però bueno, podem igual disfrutar de la música. I el diumenge, com ve sent tradicional i mantenint la fecha per a aquesta celebració, primer diumenge d'octubre, anem a fer la missa en honor de la Mare de Déu del Roser. Serà a les 7 de la vesprà i en acabar la missa pues ja farem, per primera volta després molt de temps, i sa processó en honor a la Mare de Déu del Roser. Això el diumenge. Bé, a més, apliquem al final de la roda de premsa algun missatge pels nostres veïns. Que vagin preparant-se per a unes festes, que vagin ja mentalitzats a que tenim que passar-nos-ho molt bé, però que tenim que mantenir les mesures de seguretat perquè seguim estant en Covid, que tots aquells que estiguin preparant els casals per a reunir-se i les colles, que les deixalles a l'ecoparque o que criden al telèfon que tenim per a replegar-les, perquè si no estarem embrutant la nostra ciutat i ara no és el moment, és el moment de tindre-la decorada com tenim ja la nostra plaça, en banderes, en llums, per a rebre pues les festes de la Mare de Déu. Recordeu, veïns, que n'hi ha sancions, i les sancions... No volia jo ser mala i dir-ho, però n'hi ha sancions, se'n fiquen moltes i el mínim pues són 200 euros, així que és molt més rentable anar a l'Ecoparc, que sí, és un servei gratuït. Mercè, moltes gràcies per haver-nos atès una vegada més. I a tots vosaltres, amics, gràcies per estar ahí. Hasta la pròxima. Sigueu feliços.